La Plaza de Cataluña ha comenzado a transformarse, pero lo está haciendo con una rapidez, una anarquía, una falta de ponderación espantosas y además irreparables. Amb aquestes paraules, el periodista i director de La Vanguardia, Agustí Calvet, criticava en un article l'any 1923 el nou aspecte de la plaça més important de Barcelona. En aquella època, Gaziel, pseudònim amb el que es va fer famós, va publicar centenars de cròniques com aquesta, que ara, més de mig segle després, són un testimoni valuós sobre l'evolució de la ciutat. L'historiador Jordi Amat ha estat el responsable de fer sortir a la llum tot aquest material en forma d'un llibre, que porta per títol La Barcelona de ayer, en el que s'han seleccionat els millors articles de Gaziel d'entre els anys 1919 i 1933. Jo crec que és important per dos motius. Per una banda, perquè ens mostra un Gaziel desconegut, és a dir, un senyor molt preocupat per la ciutat de Barcelona, és una esfera de la seva obra que desconeixíem, i per l'altra, perquè ens mostra, és la mirada d'un gran intel·lectual sobre Barcelona analitzant un moment d'un canvi profund. Temes tan decisius de l'època com l'agregació a la gran ciutat de pobles com Sarrià, el naixement d'una nova avinguda, la Diagonal, o bé la celebració de l'Exposició Universal, són explicats al detall en els seus articles des d'una òptica crítica, apassionada i propera. Una obra que també reflexiona sobre el pas del temps a través de la transformació d'una ciutat en la que els seus arbres ja fan ombra.